Bé, bon dia a tothom i benvinguts en aquesta 12a gala de l'esport que organitza anualment el Consell de Mallorca des de la seva direcció Insula d'Esports. Bon dia a tothom i benvinguts de nou a aquest teatre principal de Palma per segon any consecutiu. És el solemne escenari triat per dur a terme aquest important reconeixement del major èxits esportius del nostre esport base, de Mallorca en totes les seves disciplines. Avui aquí tenim representades 30 federacions esportives amb 232 nins i nines que han aconseguit al llarg d'aquest 2012 passat pòdiums i classificacions a nivell nacional a cada una de les seves disciplines. Sense més dilació, presentem a les persones que duran a terme aquest lliurament de guardons. L'honorable senyora Maria Salom Coll, presidenta del Consell de Mallorca, l'honorable senyor Joan Roger Seguí, vicepresident de Cultura, Patrimoni i Esports, el senyor Joan Antoni Ramonell, director insular d'Esports, i el senyor Jordi Molet Díaz Callar, director de Relacions Institucionals de la nostra. Seguidament, l'honorable senyor Joan Roger Seguí, vicepresident com dèiem de Cultura, Patrimoni i Esports d'aquest Consell de Mallorca, ens dirigirà unes paraules de benvinguda. Molt bones tardes a tots els presents. Honorable presidenta del Consell de Mallorca, Maria Salom, membres i companys de l'equip de govern insular, distingides autoritats, tinent de Palma de l'Ajuntament de Palma, director general d'Esports del govern de les Illes Balears i també en els amics presidents, directius i representants de les federacions esportives. Benvolguts també esportistes i els membres de la gran família de l'esport mallorquí. També a tots els responsables de les entitats col·laboradores. Siau tots molt benvinguts a aquesta 12a edició de la Gala de l'Esport que organitza el Consell de Mallorca, amb la intenció de premiar i distingir els esportistes que al llarg de l'any han contribuït amb els seus èxits a enfortir encara més la imatge de Mallorca com a potència esportiva reconeguda ja a nivell nacional i també internacional. La d'avui és, en realitat, una reunió de família. De la mateixa manera que els dies de Nadal i Cap d'Any, que fa molt poc han viscut, les famílies es retroben i comparteixen juntes l'alegria d'estar junts, també aquesta gala de l'esport significa la reunió de tots els que feix possible que l'esport de Mallorca continuï més viu que mai. És aquesta una de les poques ocasions de l'any en què tots els que tenim alguna cosa a veure amb les activitats esportives ens poden saludar, felicitar, compartir idees i, en definitiva, conèixer-nos una mica més. És per aquest motiu que per al Consell de Mallorca l'organització anual d'aquesta gala d'esport li suposa una gran satisfacció. Reunir en un marc tan especial i tan esplèndid com aquest del teatre principal els esportistes, els responsables de les federacions, els tècnics i, per descomptat, els pares, mares i famílies dels nostres joves campions és una obligació institucional que, a més, assumim amb molt de gust. Durant els següents minuts tindrem ocasió d'aplaudir i reconèixer els mèrits dels esportistes mallorquins en edat escolar que al llarg de l'any passat obtingueren les millors classificacions en les proves que disputaren. I la veritat és que ens ha omplit de llora a tots nosaltres el fet que mai enguany una edició de la Gala de l'Esport haurà distingit un nombre tan elevat d'esportistes i federacions. Això significa, sense dubte, que l'esport a Mallorca segueix passant un moment dolç, actiu, platòric i fins i tot d'aquest èxit col·lectiu tots vosaltres, sense cap excepció, cadascun del seu àmbit d'actuació, on són els artífexs i els corresponsables d'aquests èxits. Mallorca és terra d'esportistes i també és terra de campions. Ho és avui, amb noms que ens venen a la memòria tots, com el de Rafael Nadal, Jorge Lorenzo, Melania Costa i tant d'altres dignes representants del nostre esport que ens fan sentir plens d'orgull. Ara bé, aquest present tan esplendorós difícilment tindrà continuïtat d'aquí a uns anys si no garantim que en el futur altres recolliran i defensaran el llegat dels nostres campions. Vosaltres, joves esportistes, nins que avui ens acompanyeu, sou aquest futur. Sou l'esperança de Mallorca. Sou, si em permeteu l'expressió, la nostra salvaguarda per mantenir la qualitat competitiva que ha sabut acreditar Mallorca arreu del món. Tampoc no us hem d'enganar. De ben segur que els vostres pares i les vostres famílies
ja vos han advertit que no vos espera per davant un camí fàcil. I vos han fet saber que haureu de donar el millor de vosaltres, amb molts de sacrificis i amb moltes de renúncies, amb molts d'esforços, si realment voleu arribar a fer realitat els somnis que vos heu traçat. Però vos hem de dir que val la pena. Val la pena aquest esforç. Des d'aquest punt de vista, els premis i els guardons que avui vos lliura el Consell de Mallorca no pretenen ser altra cosa que un petit estímul, una humil empenta que vos ajudi a consolidar-vos en la vostra trajectòria que just acabeu d'iniciar. Per acabar, hem d'agrair i destacar la feina feta pels tècnics de la Direcció Insular d'Esports, encapçalat pel seu màxim responsable, Joan Antoni Ramonell, a l'organització d'aquesta festa i transmetre al mateix temps el nostre agraïment a la nostra, en la persona de Jordi Mulet i a totes les empreses, organitzacions i associacions que han col·laborat amb l'entusiasme amb aquest esdeveniment, fet amb tota il·lusió per tots vosaltres. Moltes gràcies a tots i que disfruteu d'aquesta gala. Reconeixement a la Federació d'Activitats Subaquàtiques, enguany especialment una distinció per na Maria de la Rúbia Salvador. Enguany na Maria ha quedat primera classificada, ha guanyat el darrer campionat d'Espanya en veletes i velocitat amb immersió a les categories de 100, 200 i 400 metres i tercera a 54 metres apnea. Un aplaudiment per ella. Que avui seran premiades i ara passem a l'atletisme. Es porta amb la qual rep distinció en Pau Bustos González per haver quedat tercer classificat en 100 metres llisos al Campionat d'Espanya en pista coberta i categoria cadet. Un fort aplaudiment per en Pau. Molt conegut, mallorquí, d'en David Bustos. Té algú d'aquí a aprendre. David Bustos és el millor atleta espanyol sub-23. L'any 2012 també. L'any 2012, un futur molt prometedor que té per davant aquesta família i també l'atletisme mallorquí i balear. I passant a l'atletisme, amb aquest reconeixement en Pau Bustos González, passam ara en el primer esport d'aquesta baixa de pilota, el bàdminton, aquest any en la representació i distinció de Daniel Coletos Morales i Laura Terrassa Llopis. Entregant diplomes, fent fotografies i seguint ara amb ritme en la secció del ball esportiu, destacant 4 resultats de 4 esportistes. Són Sergi Pons Duran, Natàlia Atilano Barceló, Juan Fernández Córdoba i Laura Fernández Cantero. Aquests 4 esportistes que estan recollint els seus diplomes, també esperant la pertinent fotografia amb els representants federatius. Ben joves, el ritme ja corre per la seva sang. El 2012 hem tingut, com deien, 232 esportistes premiats avui de baixa en aquesta gala. Després, l'aplaudiment d'aquests esportistes. I ara entrem en un esport on a Mallorca ha tingut grandíssims campions, el ciclisme, destacant les actuacions de Marc Bolades Farriol, en Xavier Marí Pizá, en Xavier Cañellas Sánchez, en Gabriel Pons Sancho, Elena Romero Alonso, Elisabet Llebrés Ferrer, Naina Sobrera Morell,
una petita prova de lo saludable que ha estat sempre aquest esport en aquestes illes, no? Grans campions, grans ciclistes professionals que han arribat a dalt de tot, Borrach, Reinés, Daudet, Toni Colom, Joan Llaner, estan en carretera també com a pista. Marc Gafullana, mountain bike, també tenim a Mar Bonin, en ciclisme femení, molt bona salut aquest esport. Es fa la fotografia amb els representants federatius. Amb els escacs tenim a dos al·lots destacats de forma excel·lent, que són en Diego Asensio Ramos i en Lluís C. Tots ells són distingits per la seva estratègia, la seva concentració, la seva astúcia, unes armes imprescindibles per aquest esport. Ara deixem els escats i passam a l'esport. En el reconeixement de l'esport per a persones amb discapacitats, la distinció és per a l'esforç i la dedicació de Rosalía Fàbregas Folgueira i també Ana Maria Valentí Díaz a la modalitat de gimnàstica rítmica. També premiam a Ángeles Bolívar Castillo, a Joan Bisbal Ripoll i a Joan Bausà Marroig a la modalitat de petanca juntament. També una xisca d'esport també, Miguel Esteban Maragall, Stefan García Gai, Miquel Mora Morral, amb Lluís Sai Tecles i en Tomàs Mora González, i tots ells amb increïbles resultats als Jocs Nacionals de Catalunya Espessa Competits de petanca a categoria absoluta, que és molt Felicitats a tots. Aquesta enhorabona, aquests aplaudiments. Entregant diploma, fent foto de família, uns grans Special Olímpics que varen fer. I ara passam a l'àmbit futbolístic, on es reconeixen els èxits tant a nivell nacional com internacional de Miquel Parera Pizà, Sergi Serra Llufriu, Joan Gallà Castillo, Junior Tombini, Xavier Bulsà Sosa, Pep Vidal Crespí, Ángel Sánchez Baro, Óscar Crespí García, Sergio Sarmiento Pinell, també Marco Asensio Willensen, Víctor Álvarez Andrés, Rafael Sales Caldentell, Santiago García Martínez, Miquel Santandreu Nicolau, Ignacio Estradas Goya, en Daniel Marquès Hernández i també Toni Cabré Prats i Mario Contreras Tur, tots ells han quedat primer classificats al Campionat d'Espanya Cadets en selecció sub-16. Catalunya i País Basc, dues potències a nivell futbolístic, i tenim aquests al·lots de Balears en categoria cadets van guanyar aquest campionat d'Espanya. Sembla que una fotografia... Aquesta és una foto d'equip, Enguany també el futbol, molt bones.
Ciprés, Dolores Vildebarri, Sara Fuster de Juan, Alicia Fuster de Juan. Ana Maria Balmà Palerm Camís, Namà Pelicàs Crespí, en Joan Pelicàs Crespí, Alejandro Walinski. També en Carlos Malinsky, Carmen Malinsky, Lucía Ortega Cereceda i també Lucía Ortega Cereceda. És en Gonzalo Lantero Cereceda, en Francisca Puig Cervera, en Núria Marín, de Maria Martina Freixas Figueras, Rafael Planas Fornés, Isabel González Figueras, en Fernando Cimarro Bosch, en Marc Cimarro Bosch, i ara, ja som tots el 2017, ens ajuntem i fem aquesta fotografia. 27 de tot el any, han fet un bon paper a nivell nacional en aquest any passat, el 2012, i gimnàstica 32 rodots, havent vist esport olímpic 27, esports de massa de nivell olímpic estan... Esport olímpic també s'ha dit que s'ha de mirar. Les federacions generals, com diuen, aquests 50 anys ja de feina i d'història. Enhorabona. Felicitacions també es col·locaran per fer la fotografia de grup, els diplomes, que els retirar una vegada surtin de l'escenari. Tenim més dots preparats perquè encara un nou transportament. 132 disciplines, a partir de moltes disciplines que recolliran, seguiran recollir els seus premis d'aquest 2012. Ja tenim fotografia. Més Ángel Collado Zarancón i Javier Orellana Mayor amb èxits als campionats d'Europa de velocitat i l'European Junior Cup de velocitat. Molt de campions del món, com per exemple Jorge Lorenzo, també té l'Oveïnès en resistència, tenim en Salom en categoria Moto1, que ha fet subcampió, també guanya un bon paper, i tenim aquest planter en motociclisme que també opta en els següents anys de ser és un nom en aquest esport. Cristina Serra Guiti, Roxana Ruiz Robles, Juan de Miguel Sastre, tots ells nedadors en diferents categories i estils. Pel seguiment, per via la mobilitat de Sants, campiona del món en piscina curta a 400 metres. Estambul, el centre de centre, on veig moltes referències en els atlets en categories superiors que han arribat a dalt, que han aconseguit títols, que han participat en les olímpiques, europeus, mundials, molt de referències. El pare, un esport nou, però també molt practicat, molt popular i practicat per molta gent de totes les edats i també recollen els seus diplomes, que és que segur es vine Mariana Cañería Romero i Sofia Sainz Vallejo, els representants federatius, es fan la fotografia. Els titulars són
García, Miquel Blanco, Francisco Monteolera, Gabriel Colombrí, Gerardo Guas, Volant 21 lots en distintes categories per en aquest patinatge va aconseguir un premi a nivell nacional en el 2002. Miguel Luis Dinar López, Oscar Castillo Navarrete y Francisco Wilson Navarrete. I que tots fins ara han quedat la fotografia i després es repartiran els diplomes que reconeixen els seus mèrits esportius. Moltíssimes gràcies. Maestra Mireia Ramírez, Lara Cati Martelmos, Sergio Figueiras Bordoy, Francesc Martínez Milà, Rodrigo González Carballo, Antoni Segura, Quim Galonés Panades, David Lloribera, Gonzalo Benavides López de Ayala, Ignacio Torres Saiz, James Christopher George, Enric Paradela Delgado, Magdalena Alomà Rubé, Nainoa Hernández Guillén, Margarida Ortega Rubé, també en Rubén Daniel Guirado Presley Cristian Gai, i en Jaume Codera, representant d'aquest esport de les seves diferents disciplines i importants dins totes les diferents categories que plec, diferents d'edat i diferents disciplines. Final seu de 2 metres, doncs també en títols a nivell estatal, com també europeu i mundial. Es fan aquesta fotografia al representant de Viraigua. des del Ministeri de la Vida que tenia el Marcos Wolf, campió d'Europa júnior, 4 hores de més i una plata en el darrer campionat d'Espanya, per tant, un futur assegurat. Rodríguez, Leonor García Jiménez, També té Lorenz Guàrdia, Jorge González Pascual, Maite Vázquez Villares, Daniel Giraldez Bravo, Marta Vela Saibas Cecilia, Guillermo Fernández Olivares, de Polònia Salva Cervera, en Pablo Mengual Tarongi, la Cristina Rechel Endine en Francisco González Molina, i l'Autaro Ariel Santa Cruz. a més, en Marc Guerrero, tots ells en pòdiums a l'Open Internacional d'Espanya, els Campionats d'Espanya per grup i les diferents categories, i fins i tot també en el tercer lloc de Eduardo Lombardi, el Campionat del món júnior. 15 representants taekwondo en aquest escenari que estan rebent les felicitacions de les autoritats presents aquí d'aquest teatre principal, que es formen per aquesta fotografia. També hi ha referents d'aquest esport. Ens pensem en mirar esports i reconèixer referents del món de l'esport de cada disciplina, i aquí hi ha a Villallau. Medalla de plata als Jocs Olímpics de Londres. Pugin els revisets, en havia les mans estranyelles, han de representar de viu. Aquests diplomes i també de mantenir un altre, en aquests moments, i es fan aquesta fotografia de grup.
Aquests 4 representants del tenis taula obtenien bons resultats l'any 2012. Aquesta fotografia que representa Medina són els seus representants federatius. De carabina d'aire comprimit i 3 posicions i també a la categoria de pistola d'aire comprimit. Esta fotografia en Alba, David i Daniel premiats en la modalitat de vídeo. I aquí també tenim els referents a nivell de categoria professional com és en Mari Mola, que va ser millor júnior l'any 2009, sí, va començar a fer com el Joan Noguera Tomàs i ara ha estat olímpic aquest any 2012 a Londres. També una nana i una amb un socorrer dins de la classe radial, Enrique Noguera Serra, la classe 420, i en Marc Capó Pérez, també la classe 420. Aquests diplomes, es fan aquesta fotografia. A Castell és obligatori que surtin bons artistes. Tenim una nova feina, que és la conclusió de la qüestió internacional, arriba per l'instància i a nivell nacional. Una altra foto d'aquí. No es veritat que tot el que estic important aquest cap de setmana a les Viles del Món. Sí, aquí s'ocupa el rei, aquí s'ocupa el rei, aquí tenim aquests plats de l'Eixatge. Ens fa el seu cor a la pizza. Passen els nets seguits. Aquest any rebrà aquesta distinció l'Ajuntament de Joan Cervera per ser el municipi que la temporada 2011-2012 celebrar 34 jornades esportives amb més de 200 participants inscrits al programa de Jocs Esportius Escolars de les modalitats de futbol sala, bàsquet, vòlei, monoesports, tenis i judo. Unes increïbles dades en quant a promoció de l'esport. Per tot el que suposa pel futur de l'esport base, des de la Direcció Insular d'Esports del Consell de Mallorca volem transmetre el nostre agraïment en forma de guardó. Puja a recollir aquest reconeixement al senyor Joan Nebot, tècnic d'esports de l'Ajuntament de Sant Cervera.
destacat per la seva promoció esportiva i la seva trajectòria dins l'esport base de Mallorca, per la seva rigorositat, implicació i proposta pedagògica en la iniciació del bàsquet escolar a la comarca nord i la formació i reciclatge dels tècnics esportius de base. Rep la distinció el senyor Càndido Chacón, president del club. Ciclista Defensores Sollerense, del que destacam les activitats de promoció esportiva que desenvolupen any per any des de la seva fundació el 1968 i per la seva filosofia de treball en la promoció del ciclisme base i els valors que ell comporta. Un club que du 45 anys treballant per l'esport i pels esportistes que conformen és ben mereixedor d'aquest reconeixement al suport i a la promoció de l'esport base mallorquí. Farà pel guardó Jaume Casanovas, president del club. Individual del nostre esport, el senyor Llorenç Guasp Campins. El senyor Llorenç Guasp Campins va iniciar la seva trajectòria dins del voleibol a la dècada dels anys 60 amb el seu primer equip, el Costa i Llobera. Als anys 70 va fundar el Club Voleibol Iberia Jet, gràcies a l'empresa Iberia li va proporcionar una xarxa oficial i Bobons, entrenava a la plaça dels Leguins. Es vincula al Col·legi l'Esperança, va guanyar 26 campionats de Mallorca i de Balears a les categories de l'Adí infantil, i degut a aquests èxits el Club Voleibol Sonamà va signar un contracte de col·laboració amb el Col·legi l'Esperança i ell mateix va dirigir un equip juvenil guanyant 2 títols seguits del campionat de Balears. Als 90 va apostar pel voleibol femení a l'Aró, guanyant 5 campionats de Balears infantils i quedant a la tercera posició del campionat d'Espanya de la categoria infantil femenina. Amb el voleibol Club Volador va aconseguir 3 campionats de Balears cadets i un campionat juvenil fins l'any 2000 que es va desvincular d'aquest club. El seu darrer projecte va ser la secció esportiva a l'Aró, que ja tenia 79 anys i que ens deixava el mes de maig de 2012. El seu secret, el seu entusiasme cap a aquest esport, el vòlei, i avui recull aquest reconeixement per tota la vida dedicada a l'esport, el seu fill, el senyor Llorenç. Direcció Insular d'Esport va donar el seu agraïment públic davant tot l'esport base de Mallorca que avui representat el senyor Mateu Martorell Marquès, empresari i fundador de l'Espanya Hockey Club i actual president del club. El senyor Martorell fou jugador d'hoquei patins des de l'any 1951 fins al 1964, jugant en diferents clubs. També ha estat àrbitre i president del comitè de hoquei durant 30 anys, a més ha estat assembleista de la Reial Federació Espanyola de Patinatge. I també va aconseguir grans èxits com a president del club dins les categories base, 6 campionats d'Espanya júnior, un campionat d'Espanya juvenil, un campionat d'Espanya infantil, un campionat d'Espanya Ladí dins l'equip filial, un campionat de Lliga de Primera Divisió Lliga O dins l'equip sènior, un subcampionat d'Europa, 3 medalles de bronze a la Copa d'Europa, 6 campionats de Lliga Elite, 2 subcampionats de Lliga Elite, una Copa del Rei i 7 vegades finalistes en aquesta Copa de Sa Majestat del Rei. Tota una vida dedicada a l'esport i a l'hoquei que queda ben palès cada any en aquesta gala en què els seus equips base sempre reben distinció i que el fa ben mereixedor d'aquest reconeixement rep el guardó el senyor Mateu Martorell Marquès, president. Tanta de feina enrere per l'esport de Mallorca i per també aquests assistents dels lots que han recollit aquests premis d'aquesta gala de l'esport. Són l'Ajuntament de Sant Andreu, el Club Bàsquet Colònia Pollença, el Club Ciclista Defensores Sollerense,
també Llenç Guas Campins com a homenatge pòstum. Mateu Martorell perquè és president de l'Espanya Open. L'honorable senyora Maria Salom Coll, president del Consell de Mallorca, ens dirigirà les paraules. Vicepresident de Cultura, Patrimoni i Esport, Joan Martí, director insular i responsable tècnic de l'àrea de Deports del Consell, en Jordi Mulet, director de l'Ajuntament de Palma, director general de Deports del Govern Balear, consellers, ministres d'autoritats i sobretot, directius, tècnics i representants dels clubs i federacions esportives de Mallorca. Vull que les meves primeres paraules en aquesta intervenció de Cloenda a l'oferta d'aquesta gala dels esports organitzada pel Consell estiguin dirigides als autèntics protagonistes d'avui, que no són altres que els nins i les nines, els joves que avui ens acompanyen. A tots vosaltres. Tots vosaltres que l'any passat van representar amb èxit, amb molt d'èxit, a Mallorca a les distintes competicions. Els lots, enhorabona, de tot cor. Gràcies a la vostra feina i en el vostre esperit de superació, aquesta gala de l'esport ha tingut l'oportunitat de retre homenatge a 232 nins i nines que durant l'any 2012 van tenir pòdiums i classificacions nacionals en les vostres respectives disciplines. Tots i cada un de vosaltres representeu 232 motius per sentir-nos nosaltres esperançats davant del futur que espera en el deport d'aquí, en el deport de Mallorca. Els grans esportistes que han convertit la nostra illa a un lloc de referència mundial a nivell de l'esport tenen en tots vosaltres un dignes i més que prometedors successors, sense cap dubte ni una. Per això tots vosaltres estàu enhorabona avui. I també estàu enhorabona no només per les vostres victòries en aquella carrera o en aquella competició determinada, sobretot per vull felicitar per les victòries que acumuleu dia a dia. Quan trobeu temps, doncs no n'hi ha per anar a entrenar. Quan estimeu més fer cas dels entrenadors i renunciar als poquins jocs o passatemps per dedicar-vos a la vostra preparació física. O quan faci plogui, o quan plou, o fa fred, o quan fa freda, i també per dedicar-ho a la vostra preparació. No tindreu cap tipus de dubte que el fruit d'aquest esforç no s'ho farà d'esperar. Sempre que conserveu aquesta tenacitat i continueu tots vosaltres per aquest camí. El mèrit d'aquest progrés que us faig dia a dia us toca en gran part a tots vosaltres, efectivament. Però també hi ha altres persones que tenen molt a veure amb els vostres èxits. Aquests són els educadors, els monitors, els directius de les federacions i, en definitiva, tota la gran família de l'esport mallorquí. Com tots sabeu, són, en certa manera, els vostres àngels de la guarda, que vos protegeixen i vos ajuden. Per tots ells, tampoc són els únics que vos ajuden, perquè si durant l'horari escolar o l'horari d'entrenament la responsabilitat de cuidar de vosaltres, els professors i també dels tècnics, a la resta del dia també hi ha altres persones que s'ocupen del vostre benestar i de transmetre-vos aquests valors que es consideren millors per fer-vos créixer i preparar-vos per futur. M'estic referint, com vosaltres imaginareu, en els vostres pares. Els pares. Sí. Vosaltres, com a esportistes, heu de fer sacrificis. És vera. Entrenau moltes hores cada dia.
Tant de més, també, com sacrificis fan les vostres famílies. Sacrificis de temps fan els vostres pares per acompanyar-vos als entrenaments i a les competicions. Els vostres pares també fan sacrificis personals perquè deixen de fer altres activitats que potser us agradarien més per acompanyar-vos i estar davant els seus fills. I també els pares fan sacrificis econòmics per tal de comprar aquelles botes o aquells equipaments que us fan falta per practicar el vostre esport. I en els temps que corren, això darrer té un mèrit extraordinari, perquè fer esport costa dos més, com bé saben les famílies. I així i tot, els vostres pares, les vostres mares, són perfectament conscients que invertir en deport és una de les millors decisions que poden adoptar els seus fills, perquè ho estimen, sense cap dubte, els vostres pares. I no només ho fan amb l'expectativa de disfrutar un dia, de la satisfacció de tenir un fill o una filla reconegut a nivell de Mallorca, a nivell d'Espanya i que surti per diaris. Perquè això, de fet, només ho aconsegueixen molt poca gent. Ara bé, convertigueu els vostres esforços, encara que convertigueu aquests esforços en ambicions i en campionats nacionals i pugueu tenir un dia un ressò a nivell de la millor mundial i tingueu per això grans beneficis, allò que mai ningú, perquè això només ho aconsegueixen molt poquets, allò que mai ningú vos podrà manllevar són aquests valors que haureu après practicant aquest deport. Un valor molt important com són els valors de l'esforç, el valor de la superació, el valor de la tenacitat, el valor de la generositat, el valor de l'ambició ben entesa, de la solidaritat, de la convivència, de saber fer feina en equip, renunciant d'un mateix per ajudar els companys. Aquestes qualitats vos serviran, vos seran igualment útils a tots vosaltres. Vos dediqueu a la vida, vos dediqueu a un deport rèdit, però si no vos dediqueu i vos dediqueu a una altra cosa, aquests valors també vos serviran. Vos serviran si feu feina a una oficina, a un bar o a qualsevol altre lloc. Aquesta és, precisament, la millor i la més completa aportació del deport. La seva capacitat de formar, no només a deportistes, sinó sobretot la capacitat de formar a persones, homes i dones. Això ho saben bé els vostres